Hola, sóc voluntària del CAU Amic i us presento el Goran. El Goran és un gos molt obedient, és molt maco, molt carinyós, no tiba molt, no tiba de la corretja. Està aquí amb nosaltres des de fa mesos perquè l'amo doncs, no podia cuidar-li. També és important perquè dir que el Goran està dintre del que és el programa de la gent gran. Això vol dir que totes les despeses, perquè és un gos que ja és una mica gran, totes les despeses que pugui tenir són a càrrec. Les veterinàries. Les despeses veterinàries són a càrrec del CAU. És un gos que és ideal per a una persona doncs, tranquil·la, és un gos molt tranquil, li encanta l'aigua, li encanta banyar-se a la riera i és molt carinyós i molt alegre.